Percepcions personals. El moment diari de conversa a l'entorn d'una notícia. Amb Jordi Casellas i Esteve Llop. Avui notícia curiosa, prohibeixen acostar-se a botigues de joguines un lladre especialitzat a robar jocs tipus Lego. Aquest personatge té un llarg historial de furts, sempre de jocs de construcció que després revenia en plataformes digitals o botigues de compra-venda. Parlem d'aquesta curiositat avui amb Jordi Casellas. Què tal, Jordi? Hola, Esteve. Doncs molt bé. Curiositat que ens portes avui, sí. Ara et diré què penso. Doncs mira, es tracta d'un home de 47 anys acusat de diversos furts en botigues de joguines. El van enxapar quan intentava emportar-se 2 caixes de peces de construcció en una botiga de joguines. El detingut s'havia especialitzat en el robatori de jocs de peces de construcció tipus Lego, que després revenia en plataformes de compra-venda a internet o en botigues de segona mà. El jutjat ha dictat un ordre d'allunyament del detingut de les botigues de joguines. Durant 6 mesos té prohibit acostar-se a menys de 500 metres d'un establiment de venda del seu objecte de desig, les caixes de peces de construcció. L'investigat, que acumula 16 detencions, té un llarg historial furtant jocs de construcció. N'ha sostret més d'una vintena de caixes valorades en prop de 2.000 euros. Els investigadors van recopilar un seguit de denúncies per robatoris similars a diverses botigues. Fa uns dies, agents de seguretat ciutadana de Paisà van muntar un dispositiu per intentar agafar el lladre en plena acció. El van interceptar a la sortida de l'establiment quan intentava treure 2 caixes de jocs de peces sense pagar i, evidentment, va acabar detingut. Bé, em sembla un cas curiós. Jo crec que aquí podem parlar, Jordi, també, diguem, d'aquelles fòbies, no, com et diria, perquè és al revés en aquest cas. És algun interès en alguna cosa molt determinada i que no pots parar, diguem, el teu desig per aconseguir allò, no? Perquè, home, per molt que sigui un negoci, tampoc és que sigui excessivament lucratiu, diguem, pel risc que suposa que puguin enganxar, no? Perquè si més o menys delinqueixes sempre pel mateix entorn, sempre treballes o fas el mateix modus operandi, diguem-ne, i sempre estàs robant el mateix, home, és bastant fàcil que et trobin, no? Home, doncs mira, et dic què em penso i ho diré en forma de pregunta. Una, què fa el paio aquest amb 16 detencions i voltant encara per aquí robant? Bé, ja ho sabem que sí, va canviar la llei, en vam parlar aquí, en aquest espai. Furts menors. Exacte, però clar, potser encara no s'ha pogut aplicar en el seu cas. Segurament. Dos, la pena és aquesta, no apropar-se en botigues de joguines. Sí, és com un allunyament d'una víctima per violència sexual, per exemple, no? Home, sí, vale. Val, sí, però... I aleshores dirà, bueno, doncs ara em dedicaré a robar pernils. Clar, és que... Clar. O sigui, no, jo no et deixo apropar-te... O sigui, no estic tractant que siguis lladre, t'estic dient que no em robis botigues de joguines. De l'altre no et dic res, pots fer el que vulguis, no? Ja ens entenem, És graciós la pena, no? De dir, no, com que robaves joguines, doncs ara no et deixo entrar en botigues de joguines. No, és que el problema és que robava, sigui on sigui. Però, vaja, no, clar, són coses petites, no? Doncs ara robaré llapis de carbó. Mira, perquè m'encanta col·leccionar-los. No sé, és això... És la notícia que ja en vam parlar, no? De fet, no? I pena, no? Fet i pena, no? Com ho relaciones, quina és la pena adequada proporcional pel fet. Aquest senyor el que és un lladre. Val? Aleshores, i qui t'assegura que no seguirà ara robant altres coses? No sé. I aquesta és una mica les dues preguntes, o sigui, contesto en preguntes. Bé, també a mi el que em sorprèn és que hi ha una llei que t'obliga, diguem, com a compra-venda de coses, com a venedor, sobretot, a internet, a declarar tot el que vens. Per tant, si és així, com ho aconsegueix aquest senyor si ven per internet? És a dir, si és allò a nivell personal fent contactes anònims, doncs aquí no hi ha rastre, no? Però clar, si es tracta d'aquesta operació de venda per internet, això queda totalment registrat a tot arreu i ara és llei. Per tant, a mi em sorprèn que no se'l pugui haver enganxat abans per això i que se l'hagi enganxat infraganti de forma física en un establiment, no? Sí, perquè de fet si tu vens a una plataforma, per exemple, molt famosa, no? d'intercanvi, de venda de productes de segona mà, bé, entenc que això òbviament té un rastre,
Té una Sí. arrastrada d'internet. L'altra cosa és que tu venguis amb una mica amb negre, no? I allà aquí ningú se n'entera, no? Però bé, al final, mira, eren uns 2.000 euros, no? Tu has dit, no? El que va robar pujava això. Sí, la valoració d'aquesta vintena de caixes, que se sàpiga, són 2.000 euros. Doncs ja està. Doncs no et pots apropar a botigues de joguines, no tan sols de Lego, sinó de joguines. Però és clar, i si vas a una gran superfície, diguem, que tingui algun forat de seguretat a nivell de càmeres i tu vas a la secció de joguines, què passa? Bueno, a veure, és que la pena és aquesta, però com ho fan? Que et porta una pulsera d'aquelles? O si aquest senyor va a un centre comercial de qualsevol ciutat, que hi ha, doncs, posem 40 comerços diferents, no? Repartits en 3 plantes, i volent anar d'una botiga de roba al bar que està més cap allà, passes per davant d'una d'aquestes, 500 metres és fora del centre comercial. Aleshores, com ho detecta això? En tot cas és que donés la casualitat de que el tornen a enxampar allà perquè hi passés un policia i d'alguna manera sapigués que aquest home és el que està tenint aquesta pena. No sé, crec que s'explica poc això, mira, no? De dir, com ho fan això? En aquest cas, com ho faran? No? Jo crec que no ho poden fer. És a dir, això és una mesura dissuasòria, però en realitat, a no ser que hi hagués reconeixement facial a totes les botigues del país, no? Sí, com a Japó. Clar. No és una mesura dissuasòria. És una mesura de, si et torno a enxampar, com que hi ha una sentència que diu això, aleshores et puc aplicar una altra pena. No? Bé, però que al final estem tractant d'un lladre. O sigui, no vull que robis aquí, però clar, el lladre dirà, bé, doncs robaré allà. No? Però continua sent un lladre, que està al carrer. Carrer, que no vol dir que, tampoc dic ara que tindria que estar tancat. En tot cas, bé, ningú hi actua sobre ell, no? No passa per unes visites psicològiques o psiquiàtriques per curar-li això. Bé, doncs, bueno, fins la pròxima, no? Una mica pessimista, amb aquesta notícia. Bé, poc optimista, vull dir. En qualsevol cas, recordem, Jordi, que si enganxes algú fent un furt i ho pots demostrar, aquí no hi ha massa problema, però és clar, també si aquesta persona se'n va corrent, per exemple, i no el pot enxampar ningú, doncs aquí ja no es pot fer res, però recordem això, si no hi ha intimidació, hi ha furt, però tu pots demostrar que ha passat alguna cosa que no quadra, doncs endavant. Sí, si tens testimonis, però ja sabem la diferència entre furt i robatori, sense violència, intimidació, això no és cap secret. Doncs compte a tothom amb els furts, amb els robatoris, siguin establiments o siguin a nosaltres mateixos, si anem pel carrer. Molt bé, Jordi, gràcies. A tu, que vagi bé.